Això és una fuga! Atura't ara mateix. És que me n'he d'anar. Ja? Que no estàs bé? No, vull dir sí. Vols dir sí o vols dir no? Vull dir que estic molt bé. Però que necessito... Què? Buscava un lloc per vomitar. Em perdo. Si vols t'acompanyo i vomitem junts. No, gràcies. Prefereixo fer-ho tot sola. T'esperaré aquí, perquè no et perdis a la tornada. No! No. Que romàntic. Perdó. Tot bé? Tot perfecte. Molt millor, gràcies. Jo també, molt millor ara. Cantes molt bé. Què va? Si ho he fet fatal avui. Pues a mi m'ha agradat. Sou molt bons. Jo m'he emocionat. Vols un caset? I són totes les cançons. No, és que ara no porto diners. És per tu. Gràcies. Anem cap allí? Espera, te'l firmo. Com et dius? Lluna. Ja ho sabia. Doncs per què ho preguntes? Per guanyar temps. Jo em dic Roc. Ja ho sabia. I tu i les teves amigues veniu de les Terres de l'Ebre. I tu ets el xic del bar de la plaça i aquella xiqueta, Núria, és la teua nòvia, no? Ja se deu estar preguntant on t'has ficat. Nòvia! No. La Núria és com una germana. Jo no tinc parella. Per què no? No sé. Suposo que no he trobat cap tia disposada a aguantar-me. Tu t'heu pers. Què em perdo? Un grapat de coses boniques. Sí, oi? La veritat és que m'agradaria trobar algú que em comprengués. Que en moments de dubte m'agafés de la mà. Que em fes tornar la vida besant-me els llavis. No és això el que fan els enamorats? No sé, suposo que sí. Només ho suposes. Ho fan. Jo me n'he d'anar. Per què? Perquè tu m'estàs liant. Jo estic a punt de cagar-la molt. Val. Suposo que és el millor per mi. Per què ho dius? Perquè ets un perill. Jo. A damunt! Mira, no sé com dir-t'ho i si t'ho explico, t'ho explicaré malament. Va. Intenta-ho. Podré excusar-me per parlar, potser de coses sense seny, que ens faran mal. Si sóc estrany, no i sense fons, o simplement sóc diferent, digue-m'ho tu. No són raons prou consistents, Jo crec que no ens coneixem. faig cas al cel i els teus ulls claus que em fan pensar com sortiré de la foscor. No pot ser. Jo tinc una vida, saps? No pots pensar que si vens... Si vens em trobaràs ballant de puntes damunt d'aquesta roca i tu per jo et tornaràs loca. Viatjarem amb un cavall alat aquest vespre silenciós cap a racons inexplicables, deserts salvatges. Esperarem
sense nit. I si em mires així, em faràs perdre de vista aquest món. I si em mous el cos així, cauré de nou en la teva temptació. No t'acostis a mi. No t'acostis a mi. I és que no pots veure que ja no puc resistir. I és que no te n'adones que per tu jo sóc capaç de fer-ho tot. Tu fas tornar el més gran dels pecadors. Faràs que em torni boig a poc a poc. No sé com dir-t'ho, no t'acostis, no t'acostis. Tu encens el meu foc. De veritat, on vols anar a parar? Més lluny de les muntanyes, jo vull trobar un racó per viure sense pressa i ser l'ombra del teu cos si et quedes. Si et quedes amb mi. Això no acabarà bé. Això no acabarà mai. Cop de roc!